Les biblioteques de la UPC som el teu millor aliat. T'acompanyem en cada etapa del cicle de vida de la teva investigació, des de l'inici del projecte de recerca o tesi doctoral fins a la difusió dels resultats. Des de l'inici del meu projecte europeu BioTune, que coordinàvem aquí, a la UPC, vaig comptar amb el suport de la biblioteca. En la reunió d'inici del projecte, la biblioteca ens va explicar les condicions per publicar en accés obert i també per complir els mandats de les agències finançadores. A més, ens van assessorar sobre com gestionar les dades de recerca que aniríem generant al llarg del projecte. El personal de la biblioteca és expert en cercar informació científica. Tanmateix, quan no trobo un article a la biblioteca, el demano a través del Discovery UPC a qualsevol altra biblioteca del país o del món i en menys de 24 hores m'arriba una còpia gratuïta al meu correu electrònic. He assistit a diversos tallers, com el de DRAC i el de publicació científica, que m'han servit per organitzar la meva recerca i publicar en les millors revistes i en accés obert. La biblioteca també m'ha assessorat en l'elaboració de cerques sistemàtiques i en l'ús de gestors de referència per publicar un review. Els acords transformatius m'han permès publicar en editorials reconegudes i de prestigi sense haver d'assumir el cost de publicar en accés obert. En aquest sentit, la biblioteca m'ha assessorat durant tot el procés de publicació de l'article. La biblioteca m'ha ajudat a preparar el pla de gestió de dades del meu projecte i a publicar els meus articles a UPC Commons, els datasets de Cora RDR i el repositori de dades de recerca de les universitats catalanes. D'aquesta manera he aconseguit que les dades del meu projecte compleixin els requisits de dades FAIR. La biblioteca revisa les meves activitats a DRAC i m'ajuda a mantenir actualitzats els meus perfils d'investigadora. La meva pàgina personal, el portal Futur, em dona molta visibilitat i és la meva millor carta de presentació cap a la comunitat investigadora. Difondre la meva recerca i fer networking és important. A través dels Research Café que organitzen les biblioteques, he pogut fer xarxa i donar a conèixer la meva feina a investigadors d'altres departaments i grups de recerca. Les biblioteques som el millor aliat per la recerca. Ens trobaràs a tots els campus de la UPC. Contacta amb nosaltres i segueix-nos a les xarxes.